Primer que tot, agraïus a totes i a tots que ens haguem pogut trobar un momentet avui per a llegir el manifest del Dia Internacional de les Dones. Però abans de llegir el propi manifest, sí que m'agradaria fer menció que al llarg de la història hi ha hagut nombroses dones que han lluitat amb l'acció i també amb la paraula per crear una societat amb igualtat entre els diferents gèneres. Algunes ens han deixat cites i reflexions feministes que fan un homenatge a la lluita de la dona pels seus drets. I avui, doncs, entre tots nosaltres, ne llegirem unes quantes. Gloria Steinem ens va dir que les dones no seran iguals fora de casa mentre els homes no siguin iguals dins. Una dona amb imaginació no només sap projectar la vida d'una família i d'una societat, sinó també el futur de tot un mil·lenni. Rigoberta Menchú. El poder no te'l donen, l'has d'agafar. Beyoncé. La dona ha de ser dos coses, qui vulgui i allò que vulgui. Coco Chanel. Si ets una dona i has sentit dins el cap una veu que et diu qui ets tu per dir res, recorda que ets un ésser humà que pot canviar el món. Emma Watson. Si m'has d'estimar seguint només les teves regles, guarda't el teu amor. Chimamanda Ngozi. Ara passarem a donar lectura al Manifest del Dia Internacional de les Dones, 8 de març 2021. Enguany, la commemoració del 8 de març, Dia Internacional de les Dones, ve marcada per la greu crisi sanitària, econòmica i social que estem patint com a conseqüència de la pandèmia del Covid-19, que ha agreujat encara més les discriminacions i la precarietat que patim les dones. Com a conseqüència directa d'aquesta crisi sanitària i humanitària, a nivell global, estem observant que la difícil situació econòmica està provocant, d'una banda, greus repercussions en el mercat de treball, fet que ha augmentat el percentatge de la taxa d'atur de les dones i, d'altra banda, l'augment del treball de cures no remunerat durant els mesos del confinament. Aquestes han aprofundit les desigualtats de gènere ja existents, atès que han recaigut majoritàriament en les dones. Una altra de les greus conseqüències que ha provocat la pandèmia ha estat l'agreujament manifest de totes les formes de violència masclista derivades de la convivència obligada i continuada de les dones i dels seus fills amb els seus agressors durant el confinament. El món local, sempre a primera línia i capdavanters en atendre les necessitats més immediates, seguirem lluitant perquè aquesta crisi no suposi cap pas enrere en els avenços socials que hem anat assolint els darrers anys. Enguany, no podrem sortir al carrer massivament, però igualment farem sentir la nostra veu, impregnarem les xarxes de les nostres reivindicacions i farem sentir el nostre dret a la igualtat en tots els àmbits de la vida personal, social i professional. Les dones volem una societat igualitària, justa, equilibrada, inclusiva i integradora. Denunciem la bretxa salarial i la precarització laboral que patim. Reclamem la corresponsabilitat en les tasques de cura. Tenim dret a viure lliures de violència masclistes, en pau, sense cap tipus d'exclusió ni discriminació sexista. Lluitem en contra del racisme, la xenofòbia i la LGTB-fòbia. Reivindiquem la igualtat de tots els drets humans de les dones en relació als homes. Dret al treball, dret a la coeducació, dret a una corresponsabilitat efectiva i paritària, drets sexuals i reproductius, dret a la salut, dret a la presa de decisions, dret a una societat lliure de violències masclistes. Els governs locals hem d'esforçar-nos ara més que mai en incorporar la mirada de gènere en les polítiques públiques i en aplicar tots els projectes de recuperació i protecció social al nostre abast durant els propers anys, a fi que es faci efectiva una veritable corresponsabilitat paritària que reforci de manera definitiva el fonament i efectivitat de tots els nostres drets. Hem de ser un país compromès amb la igualtat d'oportunitats i ens emplacem, juntament amb la resta d'institucions, els agents socials i les dones i els homes dels nostres pobles i ciutats, a fer-ho realitat.
I per acabar, ho farem en unes paraules de la Maria Mercè Marçal, que diu: dins la pell de l'onada salada serem 500, serem 1.000. Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem nostra la nit. Serem milions i milers de milions. I vosaltres, els homes, ja feu tard, molt tard. Ha arribat l'hora que us apunteu massivament en la lluita per una societat justa, on totes les dones, des de la nostra diversitat, tinguem els mateixos drets i oportunitats que teniu vosaltres des del moment de néixer. Molt bé, i fins aquí. I l'any que ve, tant de bo, haguem fet un pas endavant i alguna de les coses que avui hem nombrat ja no sigui tan necessària.